Hola, esteu preparades per fer un taller de màscares? Vinga, anem a ensenyar-vos què necessitareu. En primer lloc, una ouera buida. També unes tisores. Cartolina, si teniu de colors, i alguna cosa per enganxar, que podria ser, per exemple, una grapadora o cinta adhesiva, o si teniu pegament per casa. Després, també per a poder-vos-la enganxar al cap, podem utilitzar cordell o a lo millor alguna goma, que per exemple d'alguna carpeta vella que pugueu tindre per casa, podria servir, val? I per acabar, i poder-ho decorar i que quede molt xulo, retoladors de colors. Així tindríem ja una possibilitat de retall d'ouera. Se suposa que això seran els ulls, el nas, podem deixar un nas, dos, segons com vos agrade, així després la podrem subjectar així. Anem a retallar-li els foradets dels ulls. Com podeu veure, ja tenim els foradets per als ulls. Ara el que anem a fer és passar a pintar-lo i dibuixar a la cartolina alguna ploma per a decorar, que posarem després així amb la grapa o amb la cinta adhesiva. Val. De moment hem pintat i retallat aquestes figures que després enganxarem des d'ací darrere i anem a passar a decorar. Anem a pintar un poc. Molt bé, més o menys això és el que se'ns pot quedar. Hem posat la gometa, hem retallat les plomes i les celles i ho hem enganxat amb una grapa en aquest cas i este seria l'efecte. Bé, així tindríeu el resultat. Espero que vos hagi agradat.